Bé, és una bona notícia perquè anem avançant, però no anem avançant prou ràpid. És a dir, nosaltres ja hem fet la reivindicació davant de carreteres moltes vegades, la necessitat d'acabar definitivament l'enllaç entre la 27 i la AP2, que és la via que necessitem perquè hi hagi la mobilitat entre Tarragona i Montblanc i de cara a Lleida, per evitar les cues que hem vist aquest estiu i tots els estius, a les retencions que hi ha a la rotonda de l'autopista, i esperem que aquesta insistència, aquest prec, aquesta reivindicació sigui atesa, perquè ens diuen que fa pràcticament un any que el projecte de la construcció de l'enllaç definitiu està encallat a un tema de declaració d'impacte ambiental, i ho hem reivindicat davant del Ministeri, davant del Servei de Carreteres de l'Estat, i el proper cas és anar a Madrid si cal, i crec que sí que caldrà, a demanar que d'una per totes resolguin aquest tràmit, facin aquesta obra, que són 50 milions d'euros, sí, és una inversió important. Ens diuen que és prioritària, però volem que sigui prioritària i que sigui urgent, perquè s'ha de resoldre aquesta situació i donar aquesta connectivitat que és tan necessària i evitar les molèsties i els maldecaps que provoquen a la ciutadania en general, però especialment a Montblanc i a l'illa. Ens diuen que és un tema que és prioritari, que el propi Ministeri està fent la seva tramitació. Bé, ens preocupa això, que els tràmits interns, perquè és dintre del propi Ministeri, ja estan un any. No vull pensar què passarà quan al moment de fer la licitació de l'obra i ens digui que, com que no hi ha pressupostos a l'Estat, no hi ha partida, per tant tampoc es pot fer la licitació. Per això deia que jo he parlat d'això amb la subdelegada del govern ja fa un temps, quan vas presentar com a nou alcalde. N'he parlat amb el responsable de carreteres de l'Estat a la demarcació, ens diuen que sí, que ja estan a sobre, i ho agraïm, la voluntat que hi ha des del territori, però creiem que hem de fer més pressió entre tots, perquè és això que deia, és urgent, és necessari que d'una vegada per totes aquest enllaç ja quedi resolt definitivament. Vam fer una visita d'obra sobre el terreny amb responsables de carreteres de l'Estat i ens van dir que sí, que el tema d'asfaltatge miraran de deixar-ho en més bones condicions. El tema pantalles ho veiem molt complicat perquè ells diuen que amb les pantalles actuals ja es compleix la normativa, per tant que amb la sonometria, les comprovacions tècniques, ells consideren que ja s'ha fet tot el que s'havia de fer i que no continuaran invertint en aquestes millores. S'ha acabat el pont de Can Magre, que era una reivindicació veïnal també, ja està acabat, ja està en servei, però bé, hi ha algunes coses de totes les demandes que quedaran sense ser ateses, però bé, és complicat, no poder arribar a tot, però com a mínim si hi ha una mica de més bona voluntat que fa uns mesos i hi ha aquest asfaltatge d'aquestes vies laterals, alguna cosa haurem guanyat. Però sempre hem d'estar insistint en treballar per a que hi hagi totes les millores possibles i que totes les reivindicacions es compleixin, si no ara, més endavant, però no afluixar amb el sentit de dir que els veïns de l'illa i aquesta connectivitat doncs, estiguin en les millors condicions possibles.